Hola, benvinguts al meu canal. La vida, el que ens passa a la vida té molta similitud en pujar una muntanya. Avui em trobo al cim del Serrat del Migdia. Crec que, imagino que es diu així perquè al migdia el pic deu senyalar el sol des de Vilada i un indret meravellós. Fa poquet vaig pujar aquí al costat, just aquí davant, quan em vingui el nom te'l dic. I aquí a la Serra de Picancel, un lloc meravellós, bonic, amb grans vistes. Vaig pujar al Salga d'Aguda, també meravellós, i avui pujant, caminant, una altra vegada no m'he trobat ningú en tot el camí. Estic al cim, sol. He meditat uns minutets, he obert els ulls, unes vistes increïbles, una pau, una tranquil·litat, escoltant el cos, escoltant les sensacions, i aquí tot està en pausa. Ara bé, el camí de pujada, hi ha hagut alguna estona que he suat. Sí, em costa, encara que estigui acostumat a pujar muntanyes, quan pujo un cim i fa pujada em costa i bufo, a vegades m'he de parar a descansar un moment, sí, penso, ostres, les cames i els hi costa de respirar, he de parar a agafar més oxigen, i això és com la vida, a vegades anem a un lloc, hi ha unes circumstàncies que ens costen, que se'ns fan dures, però podem parar un moment a agafar aire, a prendre distància, a recuperar-nos. Pot ser dolorós, poden fer mal les cames, pot ser dolorós el que m'estigui passant, però hem de seguir fent el camí que ens porta a dalt la muntanya. Perquè quan ja ens acostem al cim, tot i que potser estem més cansats, comencem a veure la llum. Sabem que arribarem, i això també es tracta de fer-ho en el dia a dia. Seguir, arriba un moment que ja sabem que arribarem, que sabem que ens en sortirem d'aquesta, que sabem que ho aconseguirem, que sabem que deixarem això enrere. I un cop arribem al cim, arribar a un cim, completar una tasca, acabar un projecte, deixar enrere algun aspecte negatiu, alguna circumstància que ens ha marcat durant un temps, ens reconforta, ens obre un espai de noves possibilitats, ens ha fet créixer, ens ha fet millorar, ens ha fet sobreposar, ens ha fet treure una versió positiva de nosaltres mateixos. I això ho hem d'aplicar al dia a dia, i per això fer un cim té aquest punt tan simbòlic. De totes maneres, hem de tenir en compte que no arribem al cim o no hem culminat el cim fins que tornem a ser al sofà de casa, sí? Perquè a vegades el descens és més perillós que la pujada. O sigui, quan assoleixis un repte, una victòria, quan et desfacis d'algú que et molesta, felicita't. Jo quan arribo a un cim sempre m'agenollo, faig un petó al terra, dono gràcies a la muntanya per haver-me deixat pujar, dono gràcies a l'univers per permetre'm aquesta experiència, i sé que queda tota la baixada. Quan hem complert alguna cosa, no és la culminació, sinó l'inici d'un nou camí, que ara bé vindrà baixada, però la baixada també hem d'estar alerta, hem d'estar presents, hem de saber qui som, què volem, què sentim, quins són els nostres valors, què és allò important per nosaltres, i continuar caminant, faci pujada o baixada, perquè després d'una pujada sempre ve una baixada, a la muntanya i a la vida. O sigui que quines siguin les circumstàncies que estàs passant, agafa-t'ho com si estessis pujant una muntanya, arribarà un dia que arribaràs a un cim, vindrà baixada, i en això consisteix la vida. O sigui que et convido a que pugis al cim de la teva vida, i et convido, si et ve de gust, a les sortides que fem d'Estimades Muntanyes, on ens reunim un grup de gent per fer un cim. Hi ha qui ve més per fer l'activitat física, hi ha qui ve més per haver pujat al cim i haver-ne fet un altre, hi ha qui ve més per compartir, hi ha qui ve perquè a vegades parlem de tot, però a vegades de temes personals que ens ajuden a millorar i es volen empapar o volen absorbir informació positiva que els hi serà bona per la seva vida. No importa pel que vinguin, l'important és que ens reunim, que entreguem el millor de nosaltres, que no anem a veure què en puguem treure, sinó què anem a portar, i llavors en traiem moltíssim, i d'aquesta manera anem pujant la vibració. Gràcies i estimades muntanyes.